Avui vinc a presentar un llibre que es diu Infermeres en acció, practicants, llevadores i ATS en els territoris de parla catalana. Està emmarcat al 1901-2019. És un llibre coral, és a dir, que l'hem fet diferents autores, tots ells, totes elles, membres de l'Associació FEBE d'Història i Infermeria Catalana. Aquest llibre sorgeix en el marc de l'Associació FEBE. Vam endegar un projecte per conèixer les trajectòries professionals d'infermeres de parla catalana i vam començar amb aquest llibre, Infermeres pioneres a Catalunya, que ja vam presentar aquí. A partir d'aquí ens va sorgir la idea de recopilar, analitzar diferents trajectòries professionals d'infermeres que són invisibles per tot el col·lectiu, majoritàriament, però reconegudes al seu àmbit on van desenvolupar la seva trajectòria professional. El 2020 vam publicar aquest llibre, Anonimat, invisibilitat i reconeixement de les pràctiques cuidadores a Catalunya, Andorra i Illes Balears, i podem dir que aquest llibre que presentem avui és el segon volum. Hem identificat els elements de professionalització que ajuden a aquest avanç de la infermeria com a professió. Aquests elements que, a través dels relats i a través de l'anàlisi sorgeixen són la motivació, l'esperit de servei, la responsabilitat, l'adaptació a les necessitats de la societat, els coneixements propis i l'autoformació, els mecanismes d'agrupació i autogovern i el comportament ètic. En aquest volum hi ha 12 relats, 10 de dones, infermeres, llevadores i ATS, i 2 homes, un practicant i un ATS. Esperem que us agradi, que us resulti interessant. S'ha de conèixer aquestes trajectòries. Són gent important per la nostra professió.